Hola, jo sóc Snow. Avui som 17 de juliol de 2025. Mira, és amb Seller Was Hills. És una sèrie fa molts anys, fa 15 anys, i m'ha marcat molt. És superherois i el Settler és el dolent. Salier. T'ho recomano la primera temporada. És una puta passada. Déu de Déu. Déu de Déu. T'ho recomano. És bona sèrie. Espera't. L'altra cosa. He acabat això. Habilitat física 100. És coreà i amb subtítols. Però està bé la sèrie. Però un exemple tonto. Algú va caure. Oh! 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 Calma, relaxa't. Tot la sèrie. És una xorrada, però em fa ràfia. Però està molt bé la sèrie. És coreà. I Dan és una nova temporada. Dan és un anime. T'ho recomano un muntó. M'agrada el HOTS. El LOL m'agrada, però té surrender i no m'agrada gens. És molt diferent perdre i AFK. És molt diferent. Hem perdut. I el Serretul AFK i ja està. Per què? Per què jugues? És per passar el rato. Ja està. No hi ha més. Ja està. Weak people. Weak people. Adeu, que vagi bé i adeu. A la nit, potser.